Carles Villarrubia havia de ser aquí, però l'activació de l'emergència per pluges va fer que li donés por de baixar des de Barcelona, i llavors recito jo la cançó que va escriure, que apareix en el Ferrancín, que és la número 10, y que es diu Desde Méndez Núñez. Desde los balcones de Méndez Núñez, calles mojadas, rutas ahogadas, libros ausentes, discos sin techo, palabras sin alma. A las ventanas de Méndez Núñez quiere el olvido borrar, terco, muy terco, lo allí vivido. Al asalto los especuladores, turisteo de avispada ocasión. Al desván el archivo, al inventario lo que el genio Ferran inventó. Ordenadores, impresoras, de la Olivetti ya ni te cuento. La inmensa casa oficina se ha llevado su alma golondrina. Al más allá, donde comprenderán a buen seguro a Ferran. Una placa invisible cancelaré en el mágico portal. Ferran, Ferran, Ferran. De l'Ajuntament i també a tots els seus amics, els amics que han treballat per fer possible això. Segur que a ell li agradaria molt. I doncs ell, activament, si a Tarragona, ell va néixer a Valls, però va venir a Tarragona molt jovenet, i tenia 10-12 anys, i va estar a la Salle, que ell doncs, va fer amistat amb molts alumnes com ell, i després doncs, sempre tenia molt interès per Tarragona i sempre doncs, ens explicava coses i detalls i verdaderament doncs, estava estudiant la història de Tarragona i doncs, estava al tanto de tot el que passava. A vegades amb els països doncs, quan sentia alguna conversa això doncs, que li semblava interessant, no m'escoltava i en fi, no sé, potser és que estic molt content i doncs segur que ell en estigui també ho estarà. Molt bé, moltes gràcies a tots. Bueno,